Benvinguts a tots i a totes a la presentació del curs per l'accés a la Guàrdia Urbana de Barcelona. Dedicarem uns minuts a explicar quan començarà el curs i com estarà estructurat en el temps, quins temes treballarem i quines activitats complementaran aquests temes. Per començar, dic que la data d'inici del curs serà l'1 de febrer, però és important fer aquesta presentació uns dies abans, perquè us pugueu familiaritzar amb la plataforma i sapigueu com treballarem. Durant aquests dies previs a l'inici del curs, potser us pregunteu què farem. Doncs bé, durant aquesta setmana tindreu a la vostra disposició a l'aula el calendari de tot el curs, l'índex del temari que treballarem, així com unes pautes de tècniques d'estudi, ja que potser alguns de vosaltres fa algun temps que no estudieu o simplement no us organitzeu de la manera adient. Pel que fa al calendari, tindrem el calendari del curs i la planificació setmanal. El calendari del curs està planificat tenint en compte les convocatòries anteriors i en les dates en les que es van realitzar els exàmens. Però fins que no es publiquin les bases d'aquest any no es podrà fer d'una manera més precisa. Si la data orientativa que l'equip docent ha establert no s'ajusta a la que es publiqui, poden passar dues coses. Que s'avanci la data de l'examen o que s'endarrereixi la data de l'examen. Si la data s'avança, es planificarà de nou tots els continguts, perquè els pugueu tenir al vostre abast amb el temps suficient per tal que els consolideu d'una manera adient, i això implica que tant vosaltres com nosaltres haurem de treballar més i més dur. Per contra, si la data s'endarrereix, és un clar benefici per vosaltres, ja que la planificació continuarà sent la mateixa, però amb uns dies de marge finals, per tal de repassar, remarcar allò que és més important o fer més activitats que estaran a la vostra disposició a l'aula. D'altra banda, tenim la planificació setmanal. Doncs bé, la planificació de treball de la setmana la tindreu a l'aula el diumenge durant el dia, per tal que pugueu fer una ullada d'allò que es treballarà. A partir de dilluns es penjarà un esquema general del tema, així com un vídeo amb l'explicació. Aquests vídeos seran vídeos curts, de 10 o 12 minuts, i n'hi haurà més d'un per cada tema. A partir de dimecres estaran a la vostra disposició les activitats, per tal que pugueu fer una autoavaluació i, si cal, tornar a visualitzar el material. El temari que treballarem serà el que hi ha publicat a la web de l'Ajuntament de Barcelona, que, igual que passa amb les dates, no sabrem si canvia alguna cosa fins que l'Ajuntament no publiqui les bases de la convocatòria d'aquest any. Però cal dir que hi ha temes que amb molt poca probabilitat canviaran i que aquests seran pels quals començarem. També es treballarà la cultura general, així com l'actualitat, tant nacional com internacional, i els coneixements de la ciutat de Barcelona. Encara que disposeu de l'actualitat, tindreu un document penjat a l'aula amb unes pautes, per tal de treballar-la d'una manera més eficient. Les activitats que tindreu a la vostra disposició a mitjans de setmana seran vàries. El test N1 serà un test on les preguntes a respondre responen als conceptes més bàsics i essencials del tema, és a dir, els conceptes que s'han de tenir molt clars. Test N2 serà un test on es pot preguntar qualsevol cosa del tema, des d'allò més general a allò més concret i específic. Verdader o fals? Seran un seguit d'afirmacions on haureu de respondre de manera argumentada si són verdader o fals. Us recomano que llegiu molt bé els enunciats, perquè un punt o una coma pot canviar totalment el significat de l'enunciat. Al test a contrarrellotge disposareu d'un temps limitat i ajustat per tal de respondre a les preguntes. El temps serà similar a l'examen oficial. Test acumulatiu. Amb aquest test, el que es pretén és que cada cop que feu un de nou tingueu que repassar els temes anteriors, perquè de poc serveix estudiar un tema i guardar-lo al calaix i no repassar-ho més. L'activitat escrita serà diferent per cada tema i es plantejaran un o més exercicis on haureu d'argumentar les vostres respostes d'una manera més extensa.
Si durant aquesta setmana, i per descomptat, a partir de l'inici del curs, teniu algun dubte o alguna inquietud, no dubteu en contactar amb mi, ja sigui a l'email tamari.gub@gmail.com o a través del fòrum de la plataforma. El xat online estarà habilitat per resoldre dubtes els dimarts de 17 a 21 hores i els dissabtes de 8 a 11 del matí. Jo per motius laborals no us puc oferir més horaris que aquests. Si a algú no li va bé, que m'ho faci saber i ja miraríem de buscar una solució. Aquests horaris es poden anar canviant. Si això passés, us avisaria a través de l'aula. El model d'avaluació és l'autoavaluació. Sou vosaltres mateixos el que us heu d'anar posant a prova, encara que l'equip docent anirà revisant els tests per tal de detectar els temes on hi pugui haver més dificultats. Doncs bé, us deixo que us familiaritzeu amb el campus i estigueu atents a allò que es penjarà aquesta setmana a l'aula. Fins aviat!